nosaltres ens va pareixer una llàstima que no hi pogués haver en principi una força, en aquest cas encapçalada per Més, que pogués treure's diputat per les Illes Balears, perquè crec que és importantíssim. Vàrem veure com el diputat de coalició que es va proposicionar, un diputat que fos lliure i fos capaç de poder pactar, en aquest cas, per Balears, és a dir, en l'esquerra i en la dreta, però per Balears, per ciutadans de Balears, i més en aquest cas va estimar més en aquest cas l'aritmètica parlamentària perquè se pensava que no hi hauria altra formació política que se presentés i se va presentar en aquest cas de Setmana de Podem, que ja sabem en aquest cas on anirà en aquest cas el seu vot. Jo diria que per sort ha sortit en aquest cas una candidatura alternativa perquè permetrà que la gent que vol un diputat que no tingui obediència de Madrid en aquest cas la pugui tenir. És a dir, Sobirania per les Illes ha decidit presentar-se i jo crec que ha estat el que en aquest cas ha mogut més el possible resultat. Jo penso que aquestes eleccions són en clau de Balears. A mi me preocupa moltíssim el que passarà l'endemà a les Illes Balears.